van resignar amb llàgrimes aquella desgràcia que el cel havia decidit enviar-los, i es maleïen a cada instant amb la força que els anava quedant, no entenent quin era el pecat que havien comès per ser tan castigats. Ara és l'alegria més gran d'aquella casa, ara és la raó de viure dels que vida li han dat, molt més sensible que el foc al blat.